Pues fort aplaudiment per l'Aleix Cabarroques! Bueno, a prop de Figueres i Vilajuïga anàvem a una discoteca que es deia el Ratzingue, pot ser, us sona o no? Sí? I clar, bueno, heu de saber que els Ratzingues consumien més pastilles que els geriàtrics de tot Catalunya junts, vale? Doncs, bueno, si a part és tota una experiència que jo recomano, aquesta i el suïcidi a parts iguals, més o menys. Les eleccions són una mica com els reis dels adults, no? Tothom amb el sobre, amb la il·lusió de que li portin el que demana, oi? Va venir a votar Lot i en Guiu i la Ia i la Mia i la Ina i la... Sabeu de qui parlo? Els monosíl·labs, tios. Els monosíl·labs ja estan votant. Va venir a votar Lot. Sabeu aquests nens que han estat educats a una escola d'educació lliure, l'escola l'Espardenya catalana, no? Que han jugat amb peces de fusta i draps i cortins tot el dia i el seu penis enfangat corrent pel bosc, no? Lot, tot el